Aquest espai humit i fosc és un magatzem, però antigament era la carbonera de la fàbrica Pujol i Casacoberta, popularment coneguda com la Sedeta. Amb un itinerari pels espais que havien format part d'aquest complex fabril del Camp d'en Grassot, s'ha presentat el projecte de recuperació de la memòria històrica. Hasta ahora no hay ninguna señal, ningún documento, ni gráfico ni oral al que poder acogerse que recoja pues lo que fue la fábrica, que tiene una historia enorme de luchas por mantener este espacio y que sin embargo pues no está documentado ni de manera escrita ni de manera oral. Y este proyecto nace con este objetivo. No corresponde a la antiga fábrica de la Sedeta, sino que es un edificio nou. La historiadora Carolina Schifoni ha fet 24 entrevistes a antics treballadors i familiars de la Sedeta. Amb aquests testimonis es vol recollir la memòria del barri abans que desaparegui. Alguns antics empleats han pogut descobrir alguns indrets de la fàbrica que no coneixien. Ni ho sabia, lo de la carbonera, per això he volgut baixar, perquè, esclar, tinc una mica... No sóc massa àgil amb les cames, tampoc, no? Pues sí, me va il·lusió baixar per veure-ho. Però aquells túnels i allò no ho havia vist mai, això. No. Aquesta indústria del carrer de Sicília es va convertir en l'epicentre del barri, donant feina a uns 600 veïns, sobretot dones. Ara, a més de les entrevistes, es farà una rotulació dels espais a través de fotografies. De moment, la primera pedra ha estat la descoberta d'una senyalització històrica als jardins de la Sedeta.